rebuscar això últim que ha sortit aquí, que vam posar... Dimecres passat vam constituir la plataforma, la comissió Cardedeu Decideix, que es tracta d'un grup de gent que organitza una consulta perquè la gent pugui votar sí o no el dret d'autodeterminació, simbòlic, però per nosaltres és important. I avui el que fem és constituir una mica les comissions per organitzar-se. Més de 40 persones interessades a col·laborar es van apropar a la trobada i es dividien en les diferents comissions. Primer calia fer balanç de la situació, un primer plantejament del funcionament de la consulta popular i establir quines tasques tindria cada comissió. Els grups encara no estan tancats i es permeten noves incorporacions. Qualsevol persona major de 16 anys pot col·laborar a les comissions següents: comissió de campanya, econòmica, de logística, de voluntaris i formació i la comissió de seguretat. Tots vetllaran per fer que el proper 13 de desembre els cardedeuencs tinguin el dret de decidir si volen o no la independència de la nació catalana.